Malauradament, hem vist com la pandèmia de la Covid-19 ha afectat directament els drets dels infants. I hem vist que, tot i tenir garantit el dret a l'educació, per exemple, s'ha evidenciat que hi ha una bretxa digital entre la nostra infantesa. També hem vist com la situació laboral dels pares té un efecte molt directe sobre el dret a l'alimentació de l'infant. De la mateixa manera que hem vist com la situació del confinament, la situació d'aquest aïllament que hem viscut tots i totes ha tingut un efecte molt directe sobre la salut emocional i psíquica d'aquests infants. Des del Parlament, per nosaltres, què podem fer per poder revertir i millorar i enfortir aquests drets dels infants? Jo crec que l'hem de prendre com una oportunitat per poder crear una gran aliança entre tots els grups parlamentaris d'aquesta cambra per poder aconseguir grans consensos i poder treballar per garantir tots i cada un dels drets que ha de tenir garantit l'infant.